Les 630 persones de l'Aquarius ja han aplegat al Port de València. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat la importància d'aquesta acció humanitària en la que han col·laborat centenars de voluntaris. Mire, jo el que primer que vull dir és agrair absolutament a tots els voluntaris, a tots els professionals, a la policia, Guàrdia Civil, metges, metgesses, tot tipus de persones, també als responsables polítics que van estar coordinant aquesta qüestió, començant per la vicepresidenta i les altres conselleres que també van estar treballant. Crec que s'ha fet un gran exercici col·lectiu de solidaritat i eficiència, i això és un factor positiu per a la imatge de la Comunitat Valenciana, que ha guanyat esta setmana d'una manera clara esta batalla contra la insolidaritat, contra la xenofòbia. A partir d'ahí, jo no vaig a concretar res del que no me correspon. Hem deixat des del primer moment clar que el desenvolupament d'esta acció se professionalitzarà. Els xiquets i les xiquetes van als centres on els professionals han dit que és més oportú, igual com en aquests moments la majoria de les persones estan en Xest perquè pareix que és el lloc més adequat, el complex de Xest. A partir d'ahí és evident que hi ha també un tracte individual, perquè no estem parlant d'un contingent sencer en les mateixes condicions. Hi ha persones, com sabe, de més de 30 nacionalitats en problemàtiques molt diferents. També hi ha persones que poden anar-se'n a França, perquè França ha donat aquesta possibilitat. Jo crec que hi ha que fer-ho tot amb respecte, com se va fer ahir, amb sobrietat i respectant la intimitat de les persones i respectant els drets individuals de cada una de les persones. Hi ha un temps, que són aquests 45 dies, que permetrà fer en tranquil·litat la recuperació anímica, psicològica i física de totes les persones per a poder encetar el seu propi projecte de vida a Europa. A la seva plegada, 226 migrants foren atesos directament en el Port de València, dels quals 122 foren derivats a 5 hospitals de la ciutat. Sols 10 d'ells han sigut ingressats amb afeccions lleus. A més, el president de la Generalitat ha rebut el comandant naval de València i Castelló, Ignacio José Villarrubia, i els comandants italians que han participat en l'operació Esperanza del Mediterrani.